Gràcies, senyor president. Què perillós és que una formació política, més que té la competència de govern, diga que davant d'uns indicis d'un responsable públic que pot estar robant els diners dels valencians i valencianes, fins que acabi un procediment judicial que a lo millor pot gastar 2 o 3 anys en arribar a eixa sentència, pot dedicar-se a seguir a lo millor robant els diners dels valencians i valencianes, que ells no poden actuar políticament. Què perillós és la mentalitat política del partit que sustenta el govern valencià. I és que precisament això és el que va passar també en Rafael Blasco. Però bé, avui venim a parlar de Sergio Blasco, res més conèixer la imputació d'este senyor. L'actual conseller de Sanitat ja va dir que estava convençut de la seva innocència. No sabem molt bé per què, com és possible que este senyor sàpiga tot sobre Sergio Blasco. És així, ha estat al seu costat tot el temps, o dubte. O pot ser és que vostès ja li han explicat al conseller com funcionen els xanxullos en el Partit Popular, li han dit tranquil que no li van a enxampar, que efectivament pot fer aquestes afirmacions sense que se li posi a tremolar el cos. I jo li diria, compte amb posar la mà en el foc amb gent relacionada amb el cognom Blasco, perquè vostès ja estan xurrascats. De fet, el nebot de Blasco dirigeix, com ja s'ha dit, l'Hospital General sota un contracte que vostès neguen sistemàticament a lliurar-nos. Manté les ressonàncies amb una empresa, Eresa, a cost absurd sense haver tret mai el concurs al servei de ressonàncies, i que no paren d'ampliar, i segurament siga perquè Eresa és en realitat la mateixa empresa que Iberdiagnosi, que és la mateixa que Centre Computerizado de Levante, de la qual el propi Sergio Blasco tenia, i no sabem si encara té, accions. Tot és de Vicente Saus, a més, amiguet des del principi del Partit Popular, de les mans d'Eduardo Zaplana. Tothom sap que l'Hospital General és el quiosquet dels Blasco, on campen a plaer, funcionant al marge de l'estructura del sistema de la Generalitat, sota el paraigües de la seva condició de consorci, però pagat a càrrec dels pressupostos de la Generalitat. I clar, i si ens posem a parlar de la Fundació de l'Hospital General de València, es pensen que no sabem ja com funcionen, nosaltres sabem els xanxullos, com és possible que el Partit Popular no ho sàpiguen. Saben que primer ofereixen projectes de cooperació en països que estan començant a muntar serveis d'assistència sanitària, com a formació sanitària o construcció d'infraestructura sanitària, perquè després entren en el joc les empreses privades de subministrament i altres, i si no, que ens diguen què feia l'actual conseller viatjant en Perú quan era president de l'IVO, que ens expliqui si era perquè allà anava a muntar un institut oncològic. I qui li va obrir les portes de Perú? Sergio Blasco i Amparo Mora, presidenta de la Fundació i diputada de la Diputació de València, perquè el PP, a més, allí ha fet diversos viatges. I clar, com és de ben nascut ser agraït, després doncs venen els suports. I és per això que el conseller també posa la mà en el foc per Sergio Blasco, perquè, clar, si se crema Sergio Blasco, se crema també els interessos que el senyor Llombart ha rebut de mans d'este senyor. Així que els projectes de cooperació oculten la llavor de conseguidor d'alguns dels quals dirigeixen la Fundació, que després imagine que, ja dic, portarà la seva recompensa pels favors prestats. Per tant, no és qui estiga avui o imputat o no, és que efectivament s'està funcionant com una trama corrupta amb tins mafiosos, amb l'única finalitat de fer negoci, i en la gestió pública d'aquesta comunitat, vetllant pels interessos dels valencians i valencianes, vostès ja estan del tot despreocupats. Ja fa molt de temps que no els preocupa absolutament res. El que es tracta és, efectivament, de què final se puga demostrar o no, via judicial, de si això està succeint. És a dir, els indicis a vostès no els valen, i que això estiga ja, siga arxiconegut per tothom, doncs mentre no hi hagi la prova final del procés judicial, doncs en el Partit Popular no va. I després venen a argumentar que, ai, estos apellidos, que daño nos han hecho. Nosaltres volem que se pose fi a este assumpte i se doni llum a tota la gestió de Sergio Blasco davant de l'Hospital General Universitari de València. Ja dic, d'esta directament, de la gestió i de la gestió que està fent la Fundació. I clar, avui no ens valen els arguments que ha gastat el Partit Popular per a defendre a este senyor o a les irregularitats que pot cometre. Perquè clar, diu, no ens consten irregularitats tampoc, del seu tio li constaven. I ara venen a dir que a nadie se le escapa el daño que ha hecho el apellido Blasco al Partit Popular en los últimos tiempos. I a mi me toca respirar.
daño al Partido Popular en los últimos tiempos, no perdone, señora Martínez, daño a la cooperación valenciana, daño a las arques públiques, daño a la política, daño a la democracia, daño a las chiquetes violades infectadas de sida en África, daño a chiquets malnutrits de Nicaragua, daño a los afectados del terratrémol d'Haití, daño a los valencianos que donaren voluntariamente per teléfono ayudas para que aniguen en Haití. Efectivamente, y mientras todo eso pasaba, mientras el daño se estaba fent ahí, vostès deien que no havien indicios de que el senyor Gràcies. Rafael Blasco estiguera robant els diners de la cooperació. Per tant, acabe diguent-li una cosa. Estic segura, com vaig estar en el seu moment, que el senyor Sergio Blasco acabarà condemnat per corrupció. Igual que el senyor Rafael Blasco. Gràcies. Perquè, efectivament, els dos han propiciat que la corrupció s'instal·li en les nostres Gràcies, institucions Mollà. I estan robant els diners dels valencians i valencianes.